Segona història, anem una dècada enrere. Segona incitació, doncs, que us proposo. Any 60. La cosa ja tira una mica enrere, però encara no és que sigui històrica. A veure, aquí molts dels que vau ser, que segurament, no sé si ara no us faré aixecar la mà per no posar-vos en evidència els que no, però els que vau ser en el pregó que de Lluís Omar de les festes de Porta d'enguany, segur que vau sentir la història detonant del que us proposaré jo ara, no? Perquè vaig tenir el privilegi i l'honor de treballar-lo amb ell, aquest pregó, a partir de les seves memòries, i per tant em va explicar un munt de coses que portaven a l'Horta de la seva infància, perquè ell hi va viure els 19 primers anys. No? Una cosa, i us reproduiré exactament el paràgraf que vam acabar escrivint, deia així, diu, em recordo fent d'escolar, em recordo ajudant el capellà a posar-se la casulla i el roquet entre badalls per la missa de 7 del matí. Però sobretot recordo que de vegades em venien a buscar a l'escola perquè tocava fer un enterro i calia anar amb el capellà a casa del mort. Recordo algun fèretre obert, recordo haver mirat la mort de cara amb només 7 anys. Em recordo el seguici aguantant-li isop per espargir l'aigua beneita mentre travessàvem els carrers d'Horta en processó fins a la parròquia. Aquesta imatge, a veure, a mi quan m'ho va explicar li vaig haver de preguntar 3 vegades, vaig dir, a veure, m'estàs dient que quan tu tenies 7 anys estaves tranquil·lament a classe de mates i et venia un i et deia, que s'ha mort en fulanet i et toca fer d'escolar. Diu, sí, et venien a buscar, diu, els Omar i els Nerín i els Ballonesta, i ja, segur que em deixaria moltes famílies que vosaltres coneixeu, però els dels nens que feien d'escolans, no? El feien a tota hora, i en aquells moments el negoci de la mort, perquè avui en dia ja és un negoci, tot i que està molt bé que s'endrecin les coses, però el negoci de la mort funcionava diferent i funcionava en una societat d'un tall més rural i els morts o la gent moria a casa, no? I es feien el seguici, etcètera, etcètera, etcètera. Esclar, quan va explicar això, no cal ser Sherlock Holmes, ni cal tenir una gran vocació literària per quedar-se amb aquesta història, diguem, com garratibat i que et crida l'atenció. No? Això és el que de vegades ens passa i el que jo intento o vull transmetre als narradors, a la gent que ens agrada escriure, que un retall de la realitat explicada per algú des del seu punt de vista, que això és el que la fa interessant sempre, la realitat, els llibres d'història, oficials, passada per sedassos i per filtres, no és literatura. És un relat oficial, és diferent. Però quan algú des del seu cor diu, hòstia, em recordo, jo era nen, m'hi feia passar això, allà hi batega la vida. I, de vegades, hi ha coses que et poden passar desapercebudes, però aquesta és una de les que jo posaria en una llista i per això l'he posada, no? I, clar, què m'imaginaria jo aquí? O què us proposo? A veure, jo aquí proposo un nen, no Lluís Omar, eh? No fem d'això, proposo un nen a l'Horta del moment, de 7 anys, que el venen a buscar i l'estiren de l'orella, diguem, per anar, perquè ha d'anar a enterro, no? I com que està fent d'escolar, li toca enterro, ell me l'imagino absolutament entusiasmat, perquè a qui no li agradaria que mitja classe de mates et diguessin, nen, que has d'anar a fer de... Un nen el que vol són coses diferents, tu! Per això la tele és tan infantil, i per això canvia tot tant, no? Perquè és per nens. El nen no vol mantenir l'atenció en el mateix lloc molta estona. Doncs bé, et venen a buscar a classe, t'envien, i aquest nen doncs, se'n va a casa d'algú, a l'Horta Antiga, aquí, i el mor. I al fèretre, esclar, això ha d'impressionar, però al final t'hi acostumes, t'hi aveses, igual que la gent de pagès ha vist matar un conill, i tu, la primera vegada que ho veus, si ho veus, o matar-se del porc, ja no en parlem, no? La relació amb la mort es pot arribar a normalitzar i a banalitzar, no? Quan es tracta doncs, de malvestats tan grans com les guerres o els llocs on hi ha violència, no? Però realment hi tenim una relació que depèn de la nostra experiència, igual com la gent que treballa de metge o en el món de la sanitat, doncs hi té una relació molt més clara, no? Jo me l'imagino que no és el primer mort que veu i per tant no va allò me l'imagino ja com un veterano de 7 anys però que ja fa d'escolar i per tant ja n'ha vist de morts i són senyors grans que estan allà dins d'una caixa, no? Però llavors el que me l'imagino és que arriba a la casa en qüestió d'aquí d'Horta i mentre espera li posen allà perquè s'ha de vestir tot això i l'isop per anar, l'isop no és res estrany de fàbula, és allò per anar espargint el fum, eh? Doncs me l'imagino que de sobte a terra, a prop del fèretre, hi troba una dent d'or.
I quina és la primera reacció d'un nen si troba una cosa que brilla? Braca! A l'uixaca. I això és allò que diem en un relat, de vegades un detonant, no? Perquè genera incertesa, que és el que ha de generar qualsevol obra literària, qualsevol obra de ficció, no? I penses, cony, què passarà ara? El pillaran, no el pillaran? Per què hi ha un nadin d'or a fora del fèretre? Perquè una cosa és que la tingués el mort aquí, però si a fora vol dir que algú traficava amb l'nadin d'or del mort, no? Diguem. I aleshores aquest nen viurà, doncs, una angoixa, perquè no gosarà dir-ho a ningú, ni el seu millor amic, que és un altre escolaner, també, d'això, que amb el temps potser sí que li acabarà dient, però llavors hi haurà un tio que és un lladre de dents d'or que es dedica a això, que és de la funerària, per entendre's o tal, que estarà buscant a veure qui li ha fotut aquell tros d'or que ell ven i tal. Que en els anys 60, doncs, escolta, amb el tràfic, bé, i ara també, no ens enganyem, no? Però vull dir, l'or és l'or. Per tant, jo aquí el que m'imagino és una obra escrita en primera persona en la visió d'un nen. I això és molt important, és molt interessant veure que de vegades quan ens expliquen una història que l'autor ja ho sap tot, que és allò que en diem tècnicament un narrador omniscient, una novel·la negra, el Joan entra, obre la porta, mata, tal, tu estàs com d'espectador, no? Com a lector. Però en canvi, si t'ho explica una primera persona, i si aquesta primera persona és un nen que amb la seva visió del món i les limitacions de coneixement que pot tenir, tu com a lector tens la sensació que estàs per sobre d'aquell personatge, que saps tu més que ell i que el mires per sobre de l'esquena, no? Això és el que, o de l'espatlla. Això és el que fa interessant algunes obres, no? Jo això me l'imagino en un to més aviat intimista, no? Un to molt a prop del gran clàssic americà del Salinger, del guardià en els camps de sègol, que és un adolescent en aquell cas, no? Doncs aquí m'imagino un nen així, i la trama, en fi, això ja seria del gust de l'escriptor de cadascú, però jo votaria que el lladre acabés llepant i al pobre nen no li passés res, eh? O que hi hagués un altre mort i que tingués un diamant en comptes de fi, no sé, això ja és el gust, no? Una última cosa sobre aquesta història és que atenent el temps, el període de temps, hi hauria la temptació, i he començat parlant justament de Lluís Homar, em va explicar això, no? Lluís Homar, com tots sabeu, és una figura internacional del món del teatre i del cinema, doncs en aquell temps aquí també hi corria el pintor Valls, diguem, pare de la Joana i del Manel Valls, que actualment doncs, el veieu als telenotícies cada dia, no? La temptació d'un escriptor que situa un relat o una novel·la en un període i en un lloc, per començar a posar personatges famosos, té un nom molt lleig, però que es diu en anglès, que es diu name dropping, que vol dir anar tirant noms, anar esquitxant, no? Anar esquitxant com per dir, com per donar, veieu, jo, sí que hi havia gent important aquí i tal. Això és un error. Això, no, si aporta alguna cosa, ho és. Vull dir, si ets, si el personatge li passa alguna cosa, ho és. Però hi ha moltíssimes novel·les, també dins d'aquesta biblioteca, que són dolentes de parir. La lectura és un bé i l'hem de promoure, però no, hem de promoure la lectura intel·ligent, vull dir, no siguem babaus tampoc, i si un llibre ens els acaba, ens cau de la mà, vull dir, desmitifiquem-ho també això, després els gustos i cadascú, però hi ha moltes novel·les, jo crec que aquest és un dels pecats, i tots el podem cometre, jo no soc jutge de ningú, però aquest és un dels pecats que de vegades abunden en les novel·les històriques, d'anar-hi posant personatges i personatges per dir que després a la contraportada es pugui dir, és que hi surt aquest i l'altre, i el Valls, el que ara és primer ministre també hi surt allà quan era nen, escolti, si havia de sortir que hi surti, però no em faci name dropping. Per tant, jo el que aquí hi veig és una història molt i molt intimista. L'última cosa que us explico d'aquest entorn que també ve del pregó i que em va al·lucinar, que això podria ser un dels capítols, diguem, de la novel·la, és que en aquella època postconciliar, diguem, les misses, perquè tot això era clar, imagineu-vos, és un escolar, és un escolar, les misses van deixar de dir-se en llatí i d'esquena i van començar a dir-se en català, no? Però clar, aquí a Horta es van començar a dir en català, en altres llocs potser no hauria sigut tan senzill, o es feien en castellà, però en general l'Església Catalana és veritat que va mantenir molt la llengua. Però esclar, ningú se la sabia en català. No hi havia ningú, perquè els pocs que havien quedat eren uns menjacapellans i no anaven a missa, diguem. I llavors el Lluís Homar va explicar, i també ho va explicar, que aquí a la parròquia Sant Joan d'Horta van fer un concurs
pels primers escolanets que se l'aprenguessin de memòria, sí, ja callo, ja callo, que se l'aprenguessin de memòria i van fer un concurs com el Gran Dictat, amb la missa, en català. I diu que ell i son germà li van ser dels bons, dels que guanyaven, i que el premi era anar d'excursió amb mossèn Verdura. Que és un premi extraordinari, per uns nens ho devia ser, a més. Però clar, a sobre tenir aquest capítol aquí, a la trama t'hi enganxa, que aquest escolanet que té... Jo me l'imagino participant en el concurs amb la dent d'or, a la butxaca, saps què vull dir? Aquí et dona, no? Això no és un name dropping, això és aprofitar un fet que històricament passava i resulta que potser en la teva narració hi encaixa. Anem al següent, que és el més delicat.